Tenia mal de cor. També porto un te per tu, no en vols? Cugat. Sé que no dones, per què ho fas veure? El fingiment no es cau un home com tu. T'ho contaré tot, Cugat. Has de saber-ho perquè ho sàpigues per mi. No sóc tan poruga ni tan covarda com suposes. Sé que m'escoltes molt atentament, però al mateix temps, saps? Procuro tenir el dubte de si dorms i de si no m'estic confessant amb ningú. Això em dóna coratge. Ho has endevinat, no costava gaire. Sí, estimo l'Oleguer. Ja està dit. L'estimo i ell ho sap, i així la cosa és molt més greu, que sí? Ara, tu m'hauries de preguntar serenament, com un confessor. I el què? Et correspon? Amb tota la sinceritat et diré que no en tinc la certesa. Tot i que em decanto a creure que sí. Sí que és possible que la meva vanitat... Tu m'has dit fa un moment que soc vanitosa. És possible, doncs, que la meva vanitat es faci il·lusions. Si em preguntessis per què l'estimo, no sabria ben bé què respondre. Potser l'estimo perquè el veig tan segur i tan fort, perquè mai no dubta, perquè sap on és i és allà on vol. Tu també ho creus així. De vegades m'he complagut imaginant-me casat amb ell. De fet, tant em podia haver casat amb ell com em vaig casar amb tu. L'atzar és una llei estranya, cega. Potser també l'estimo. No n'estic pas segura, perquè és pare de 2 fills admirables d'un aspecte tan sa i tan noble. Cugat, et juro que dic el que penso a les primeres paraules que em venen als llavis. I si en el que dic hi ha vacil·lacions o contradiccions, és que el meu pobre enteniment dubta i estorba. Cugat, marit meu, vull ser una dona lleial. No vull ser una mala dona. Et juro que no he buscat res. Una sola vegada n'he parlat amb ella a casa seva mentre jo esperava l'Eulàlia. Van arribar al tema... No sé per quins camins, no ho sé si van trobar. Però, Cugat, t'ho juro per la meva salvació. La mateixa mirada que em traïa davant d'ell. La mateixa. Li assegurava que mai, per res del món, jo no aniria més enllà. Ara ja ho saps tot. Gràcies pel teu silenci. No sé si la meva confessió t'ha fet mal o si t'ha tret un pes al damunt. Però tu estimes la veritat. Sóc una pobra dona, no entenc res del que em passa. Potser tu ho sabràs desentranyar. Cugat, empara'm, ajuda'm. Tu ets el meu refugi, no tinc ningú més.